Bona tarda a tots i totes i benvinguts a aquesta quarta trobada on l'Ajuntament de Juneda, en col·laboració de la revista Fonoll, organitzem any rere any per tractar temes d'actualitat, de cultura, de literatura, de societat, de país. Temes importants en els quals tenim un espai, com és el camp, per poder-ho debatre. Avui tenim el Xavier Pla, que ens presenta el cor furtiu. No m'hagués pensat mai que un dia em trobés aquí per explicar una biografia de Pla. Jo vaig conèixer Pla fa molts anys i l'he llegit, no profundament, perquè no és la meva feina, jo no sóc un estudiós de la literatura, però l'he llegit sempre, sempre. Jo vaig començar amb Pla per un llibre, Un senyor de Barcelona, que em va agradar moltíssim. I a partir d'aquí vaig començar a llegir i la meva ambició tota la vida va ser tenir l'obra completa. Després explicaré, un altre moment explicaré com vaig arribar a tenir aquesta obra completa, perquè té un cert interès. Per tant, la presentació que faré jo d'avui d'aquesta obra, la presentació de l'autor d'aquesta obra, s'ha de pensar sempre que jo no sóc un estudiós de Pla, sóc un coneixer, un amateur, una persona que ha tingut interès per llegir aquest home. Hauria pogut portar alguns llibres que són aproximacions a la biografia de Pla, però en realitat de biografia de Pla no n'hi ha hagut cap de bona fins ara. Això no. Aquí tenim un gran llibre. Un gran llibre per dues raons. Primera perquè té 1.500 planes i l'altra perquè és un gran llibre. I té una virtut, bueno, té moltes virtuts, però n'hi ha una que és que de sobte mos descobreixes Pla. No ho sabia ningú. En fi, jo no ho sabia. Tal com ha dit el Joan, Pla s'amagava. I tu mos els descobreixes i et quedes parat. Te quedes parat. Quan veus el que és, te quedes parat. L'home que ha fet aquesta biografia és Xavier Pla, de Girona, filòleg per la Universitat Autònoma de Bellaterra. Té un doctorat a la Sorbona de París, París 4, he llegit allí a la Wikipedia, i aquí a la solapa del llibre, i té alguns llibres, de més a més. Un llibre interessant, Josep Pla, ficció autobiogràfica i veritat literària, que això em demostra que aquesta idea que aquí ja la vigilaves des d'aquest primer llibre. Exacte. Simenon i la connexió catalana, on Premi de la Crítica de Serra d'Or, al 97. Aquí és curiós perquè fa 15 dies presentàvem l'Emili Bayo i no ho vaig dir perquè no tenia temps, no em deixen parlar mai. Aprofita. Sí, i allí sortia que a la presentació de l'Emili Bayo jo volia dir que hi havia autors catalans com ara Pedrolo, com ara Tassis, etc. I tu en parles aquí, perquè són aquesta connexió catalana amb el Simenon. Sí. Després tens El soldat de Baltimore, assaig sobre la literatura i realitat en temps d'autoficció. I la portada del llibre és preciosa, però és un trampantojo, etc. Després has fet d'altres coses. Has tingut cura de La vida lenta, que és, si no m'equivoco, aquest llibre d'aquí, La vida lenta, és un llibre sobre notes que va escriure Pla i que avui hem determinat, ens has explicat, que són petites notes que feia Pla, que després li servien per tenir més idees, per omplir-les i fer articles, etc. Has tingut cura de la publicació d'un llibre que a mi m'agradarà tenir, però en realitat no ho sé si el voldré tenir, perquè com que jo crec que hi ha unes planes de Pla
que són l'adveniment de la República a Madrid, que són molt difícilment superables. És una descripció tan bonica, tan perfecta, tan viva de l'adveniment que és difícil de... I la història de la República va tindre opinions contràries, perquè era des d'un cantó. I després també has tingut cura d'aquest llibre de Josep Pla, La inflació alemanya, que has tingut cura d'alguns d'això. El pròleg és d'un historiador, Josep Maria Fradera, i això és una mania de... Això és un gran daltabaix de Pla, i això us ho vull explicar. És un moment només, Pla va conèixer la inflació alemana de la República de Weimar als anys 20. Què va passar a la República d'Alemanya de Weimar als anys 20? Doncs que hi va haver una hiperinflació. De sobte, els diners no valien res, absolutament res. Una capsa de mistos valia 3 milions de marcs. No tenia cap valor. Tu t'alçaves al matí que una barra de pa valia 10 milions de marcs i a la nit n'hi valia 14 milions. Ep! En qui va afectar això? A les classes mitges. Els que tenen fàbriques apugen el preu de les coses i tant se val. Ja ho devien passar malament també. Però els treballadors i les classes mitjanes, els professors, els no sé qui, aquests no. De sobte, tot allò que havien guardat, escolteu-me bé perquè acabem de passar un episodi en què hem arribat al 10% d'inflació. Vol dir que en un any, els estalvis que teníeu, i jo també tenia els poquets que jo tinc, doncs van perdre en un any un 10% de valor. Vigilem amb això. La inflació puja per l'ascensor, els jornals per les escales, Sempre s'ha dit. Doncs ell va viure això. I llavors va tindre una dèria el valor de la moneda constant. Si vegué... Escolteu, sabeu quan va costar construir les escoles de Juneda? A l'any 27 o 28 de la segle passat, va costar 28.000 pessetes. 28.000 pessetes. Sabeu el que costaria ara fer aquella construcció? Què valdria? 5 o 6 milions d'euros? 3 milions d'euros? 300 milions de pessetes? 28.300 milions. Sabeu què vol dir això? Que els diners en tot aquest període ara ja no servissin per a res. En fi, ara m'allargaria molt i no és el cas. Encara vull dir un parell de coses. Un dels llibres més importants de Pla és el Quadern Gris, que és el primer volum de l'obra completa. Jo el tinc en diverses versions, també diversos... I aquí, avui, agafant-lo, he llegit una nota, 6 d'agost del 95, dinar a Sant Martí de Maldà. Conxita, vam dinar a Sant Martí de Maldà, amb el Josep Maria Ferrer, i al marxar dic, m'emporto el Quadern Gris del Josep Maria. Per fi dic, ja el tinc. I d'això. El Quadern Gris, al començament del Quadern Gris, hi ha un estudi del Joan Fuster. Després el Joan preguntarà, segur que ho pregunta, sobre la relació de Pla amb Fuster. Doncs ell va fer la introducció a les obres completes, un pròleg. I al començament, només al començament, diu amb qui podria comparar Pla? I llavors diu, amb Llull, amb Ramon Llull, amb Llull. Llull és la figura més important de la literatura catalana de tots els temps. Encara avui, la seva filosofia s'estudia a les principals universitats de tot el món. Amb qui podria comparar Pla? Amb Llull. I després, el Quadern Gris comença amb una frase que a vegades les novel·les... Us en recordeu d'aquella pel·lícula Memòries d'Àfrica? Doncs la novel·la comença, que és una frase genial, jo tenia una casa en les colines de Ngorongoro, que és una frase que a partir d'allí ja pots llegir, perquè la frase és genial. Doncs Pla comença i diu
com que hi ha tanta grip, han hagut de censurar la universitat, d'ençà d'aquest fet, etc. És un començament molt bo. És una primera frase. Les primeres frases són molt importants en una novel·la, en un llibre. Una primera frase ens pot fer deixar el llibre. Cuidado, I després, i llavors ja passaré a preguntar coses per a què parli ell, que és la persona que ens interessa. Pla mort, no podia ser d'una altra manera, ho dic tal com ho hauria dit ell, a l'escandalosa edat de 83 o 83 anys, potser? 84. 84. Ell deia, he arribat a l'escandalosa edat de 80 i pico d'anys, això. Va morir als 84, no podia ser d'una altra manera, el dia de Sant Jordi. El dia de Sant Jordi, el dia del llibre. I aleshores hi va haver l'enterro. Aquestes són unes planes escrites al llibre 45 de l'obra completa. És un llibre escrit pel seu editor, Josep Vergés. És una imatge de Josep Pla. I ell acaba dient, és molt bonic, enterrament a les 5, hem dinat al Mas Pla, visites i més visites, Terradellas, Pujol. Pla tenia, la família Pla tenia un mas a Llofriu. Llofriu és una petita parròquia de Palafrugell. Jo hi vam ser, Conxa, no fa gaires mesos, vam anar a Llofriu a veure el poble i al cementiri a veure la tomba del Pla. I, en fi, la Teresa Pàmies, l'autora de Quan érem capitans, la Teresa Pàmies, la mare del Pàmies d'ara que surt a la televisió, etc. Diu, clima permanent de guerra civil, diu, perquè a Pla no el van perdonar mai, això serà una altra pregunta més endavant. Cridava Castellet, indignat, que s'havia amnistiat tothom menys a Pla. El cementiri i l'església eren plens. Una nova vida comença per a mi, diu Pla, diu Vergés. El dies, perquè se l'estimava molt, el dies illa recitat al cementiri davant de la tomba per l'abat de Poblet, revestit amb tots els ornaments, ressona en l'aire del petit cementiri de Llofriu. Encara Leopardi murmura, això és preciós. Chi si diparte e dice, addio per sempre. Aquest home tenia aquestes coses. Tu has dividit la biografia de Pla en 3 grans períodes. 1897, que és l'any de naixement, 1935, que és, en fi, la vigília de la Guerra Civil. Qui és Pla? De quina família és? Qui és aquest home? Per què pregunto això? Perquè ell sempre es presenta amb una boina. Amb una bona, jo sóc un pobre pagès, la mà al clatell, això de la llet no dona mai, enguany no ha plogut, passat demà hi ha la tramuntana que ho assecarà tot, què farem? Qui era pagès? Molt bé. Molt bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies per invitar-me a venir a Juneda. No hi havia estat mai, mea culpa, per tant, estic molt agraït per haver pogut aprofitar avui des del migdia per visitar el poble, per conèixer en Joan, en Josep, l'Antoni, i per tant, repeteixo que us agraeixo molt que un divendres al vespre dediqueu una estona a venir aquí a parlar d'aquest escriptor, d'aquesta persona que va morir ja, com deies tu ara, fa 43 anys, gairebé mig segle, però que continua tenint molta presència i molta vigència en la nostra societat, en la premsa. Gairebé cada dia algú cita en Pla o parla d'en Pla o recorda una anècdota d'en Pla, perquè realment és un escriptor important, és un clàssic de la literatura catalana del segle XX i per tant ja sabeu que des del primer moment vaig acceptar amb molt de gust de poder compartir una estona amb tots vosaltres. Si em permets, Josep, voldria
començar dient dues coses molt breus i després intento respondre qui és Pla, que probablement és una pregunta que si en 1.500 pàgines doncs potser no he aconseguit respondre, perquè, com veurem al llarg de la nostra conversa, és un personatge molt contradictori, amb molts clars obscurs, amb moltes capes, amb moltes cares, i per tant, potser el meu llibre haurà servit per il·luminar alguna d'aquestes cares, però encara queden misteris, enigmes, interrogants per respondre. Però volia dir-vos només, per començar, dues coses. Jo he escrit una biografia d'un escriptor. He intentat explicar la vida d'un home, la vida d'una persona. Un home que jo no vaig conèixer i que ja va morir fa gairebé mig segle i que és un escriptor realment molt conegut i molt important. I potser la pregunta que jo em faria primer és per què llegim una biografia? Per què llegir biografies? Per què ens interessen les vides dels altres? Perquè realment hi ha un auge del gènere biogràfic, es publiquen moltes biografies d'artistes, de músics, d'arquitectes, d'escriptors, d'economistes, de polítics. L'altre dia vaig veure a la llibreria una biografia de Churchill, que era més llarga que la meva, gairebé 2.000 pàgines. La tinc a casa, sí, però encara no he començat. Per què llegim una biografia? Per què ens interessa la vida d'una altra persona? I vaig trobar una frase d'un escriptor que va morir l'any passat, Milan Kundera, escriptor de Praga, que deia: potser llegim biografies perquè ara que ja gairebé ningú creu en la immortalitat o en l'altra vida, ara que ja ens hem tornat descreguts, doncs potser veure l'aventura de la vida d'una persona, amb totes les seves contradiccions i clarobscurs que dèiem, potser assistir a l'espectacle de veure la vida des del principi fins al final d'una persona que no hem conegut, potser ens ajuda a conjurar l'angoixa per la nostra pròpia mort. I potser per això llegim biografies, perquè davant del gran interrogant de la mort ens preguntem quines han estat les vides d'altres persones. Potser és una resposta. Potser llegim vides, biografies, per respondre a la nostra pròpia angoixa per la mort. I també voldria preguntar per què escriure una biografia d'un escriptor? Per què escriure la biografia d'un escriptor català del segle XX? I jo crec que la resposta és gairebé obligada. La nostra cultura, la cultura catalana, amb tots els seus dèficits, amb tots els seus obstacles, amb tots els seus problemes polítics degut a la dictadura franquista i abans, li manca, crec, un coixí, un teixit de reflexions sobre els nostres escriptors. I jo crec que la vida d'un escriptor català és una vida molt dura. Jo no la voldria per mi mateix. La vida de Josep Pla, jo no la voldria per mi mateix. Jo a vegades penso en la Mercè Rodoreda, a l'exili, vivint en un pis de 50 metres quadrats, ella sola, davant d'una màquina d'escriure, somiant a escriure la millor novel·la catalana de la història. És emocionant i alhora és molt trist. I al mateix moment que la Mercè Rodoreda viu a l'exili, somiant en una literatura catalana futura, el senyor Josep Pla, en el Mas Pla de Llofriu, a 13 graus de temperatura, davant d'una llar de foc, escrivint a mà el gran llibre català somiat. A mi aquesta imatge tan dura d'aquests escriptors, parlo ara de la Rodoreda i de Pla, sacrificant les seves vides gairebé d'una manera monacal, monàstica, per al futur de la nostra cultura, per al futur de la literatura catalana. Per tant, jo crec que potser llegim biografies per conjurar la nostra pròpia angoixa per la mort i escrivim biografies, o si més no, jo he escrit aquesta biografia per explicar la vida dura, plena d'obstacles, d'un gran escriptor de la literatura catalana. Aquest escriptor, i ara ja sí que et contesto, que tu em preguntes d'on ve en Pla, quin és el seu origen, els seus orígens familiars. Quan parlem d'en Pla, i això és un problema, ha sigut un problema que jo he tingut,
quan parlem d'en Pla, què ens passa? Ens passa que el senyor Josep Pla és un escriptor que durant tota la seva vida es va dedicar a explicar la seva vida. I aquí hi ha un problema, és a dir, què sabem d'en Pla? O què sabíem d'en Pla? Tot allò que en Pla ens havia dit d'ell mateix. Per tant, jo he hagut de fer per escriure aquest llibre una mena de pas enrere, de recul, de dir, a veure, el que diu en Pla d'ell mateix, ho tinc aquí, són les obres completes vermelles, però jo intentaré explicar la vida d'en Pla a partir dels documents que he trobat en els arxius, a les biblioteques, i intentaré reconstruir la seva vida el més objectivament possible. Perquè el senyor Josep Pla diu, ho diu a més, ho diu en moltes entrevistes, diu que ell no és més que un pagès, que ell ve d'una família de pagesos del Baix Empordà. I clar, el primer que jo vaig constatar és que el senyor Josep Pla de pagès en tenia tant com jo mateix, que sóc de ciutat. Josep Pla ve d'una família, en concret, el seu pare és un dels homes més rics de Palafrugell. De fet, si exceptuem els empresaris del suro, recordeu que en aquella zona el negoci de la importació i exportació de suro, és a dir, d'elaboració de taps de xampany, sobretot per la zona de Reims, de la Xampanya, és importantíssima. Si exceptuem els grans industrials del suro, després dels 3 o 4 grans industrials del suro, l'home més ric de Palafrugell és el senyor Antoni Pla i Vilà, pare de Josep Pla, que és un home que no treballa, és un rendista. És un home que és enginyer agrònom, estudia a Madrid, però que al llarg de la seva vida només es dedicarà a cuidar el seu patrimoni, les seves propietats rurals, que són propietats bastant importants per la banda Pla. Pla, com tu has dit, hi ha aquest Mas Pla, i jo he estudiat també la història de la casa, la història del Mas Pla. I és un mas que té el seu origen en el segle XIV. Per tant, són 7 segles ininterromputs d'una masia. El primer document que jo he trobat és de 1333, on ja apareix el mansum, el caput mansum, és a dir, el mas important dins de tota una sèrie d'altres masos que tenen tota una sèrie de propietats a tota la comarca del Baix Empordà. És un cap breu de 1333 on hi ha la llista de les propietats que són exactament les mateixes que acabarà heretant el senyor Josep Pla el 1947, 7 segles després. Això ho explico per entendre també la figura de l'hereu, tan important a Catalunya. L'hereu, que assegura la tradició de les generacions. I la seva mare és una de les persones més riques de la comarca, sobretot perquè, gràcies a un germanastre que havia fet les Amèriques, que havia anat a Cuba i havia fet molts diners, hereta una bona part d'aquesta fortuna. També em sembla que és interessant la qüestió dels americanos, dels indianos, tan pròpia del segle XIX. Per tant, tenim el pare és un propietari rural, la mare té una fortuna que prové de les Amèriques d'aquest germanastre. Per tant, Pla no és un pagès. Ell diu que és el primer membre de la seva generació que no ha agafat l'arada i que substitueix l'arada per la ploma. Queda molt bé la imatge de passar de l'arada a la ploma, però ni el seu pare, ni el seu avi, ni el seu besavi, ni el seu rebesavi tampoc van treballar la terra tal com ell li interessava presentar-se públicament. A Pla li interessarà crear-se una imatge pública d'home arrelat a la terra, d'home autèntic. La boina. La boina se la posa als 60 anys. No hi ha fotografies de Josep Pla d'abans dels 60 anys en què porti cap boina. Porta, generalment, un chapeau melon, un barret que es compra a París i va generalment de jove, és un jove ben vestit, dandy, amb americana i corbata i un mocador que li surt de la butxaca. La boina forma part
d'aquest personatge públic que a ell li interessarà de cara als seus lectors doncs, de transmetre. Si vaig caure, que us ho explicava abans, vam fer un sopar de vestits d'època. Doncs jo em vaig vestir amb la pana i la boina. No se l'havia posat mai. Se l'havia posat mai. Pla, després, molts anys després, publicarà el Quadern Gris, que coincideix amb l'acabament d'aquesta primera etapa de joventut, adolescència, primers anys a la universitat. Ja en parlarem del Quadern Gris, perquè em sembla que sí que el Quadern Gris aquí ens has d'explicar què és aquest llibre, que és tan important i que de fet tu hi dones molta importància al llibre. Després comença aquest període que va de l'any 20, 22, que és quan surt a França, i llavors, a França, de França cap a Alemanya, l'Otxamà, Rússia, abans Itàlia. Aquest home ha vist la marxa dels feixistes sobre Roma, dels camises negres, ho ha vist, i ha anat, els ha seguit, vull dir que és important. També és l'època de la primera Adi, de la primera dona, de la segona, perquè de la tercera, perquè és que n'hi ha moltes. Sí, a Gènova una, a Alemanya la Ali Herzovich, una jueva que després morirà al camp, i després la Adi Amberg. Com descriuries aquest pla cosmopolita Barrut? Força, sí. Barrut és a França i fa de corresponsal, i com que deu tindre molta feina, copia els textos dels diaris francesos i els envia cap aquí, fins que el descobreixen. I llavors hi ha un petit escàndol. Com explicaries aquest pla? Potser abans diríem que jo crec que cap als 15 o 16 anys Pla comença a pensar que ell vol ser escriptor, que vol ser un gran escriptor i que serà un gran escriptor. És a dir, jo crec que cap a les 16-17 anys ell fa com una projecció cap al futur. Ell comença a pensar en el seu propi destí. I ell es veu a si mateix com un gran escriptor. Ell vol ser un gran escriptor. Amb tota l'ambició. És a dir, ell vol ser el millor escriptor català. Sempre tindrà aquesta ambició. Ell vol ser el millor escriptor català des dels 16, 17, 18 anys, abans d'anar a Barcelona. I això fa que des de molt jovenet comenci a prendre algunes decisions que demostren la consciència que ell té de ser escriptor. Ell després farà periodisme, farà altres coses, farà política, però ell vol ser un gran escriptor. I ho explico perquè el meu llibre és molt llarg, Si us cau al peu, us fa mal, Però per què és tan llarg? Doncs perquè jo he pogut accedir per primera vegada a l'arxiu particular de l'escriptor, de la família Pla. És a dir, aquest arxiu no s'havia pogut consultar mai. Quan dic arxiu, no us penseu un arxiu ben catalogat i ben classificat per una bibliotecària o per un bibliotecari. Estem parlant de les golfes del Mas Pla, aquestes golfes que fan 120 metres quadrats, i cosa que explica és diferent viure en un pis que tenir un mas amb unes golfes, i a més és diferent si algú fa mudances de tant en tant, que llença papers. El senyor Josep Pla, com que no fa mai mudances, té aquest mas des de fa 700 anys, allà hi va guardant tots els seus papers. En Pla, a partir dels 15, 16, 17 anys, comença a guardar qualsevol paper, document, factura, bitllet relacionat amb la seva vida. Fixeu-vos què significa això. No només és l'ambició de dir jo vull ser un gran escriptor, sinó que jo sé que en el futur, si algun dia algú fa una biografia sobre mi, qualsevol d'aquests papers serà interessant de poder consultar. Això fa que jo he pogut veure aproximadament
uns 4.000 documents inèdits, nous, totalment nous, que no s'havien vist fins ara, guardats per ell mateix, amb l'objectiu que en el futur algú escriuria la seva vida. Evidentment, què guardava? Guardava els seus manuscrits, però això ho fan tots els escriptors, generalment, manuscrits, esborranys, començaments de novel·la inacabats, però també guardava qualsevol altre paper. I quan jo dic qualsevol altre paper, sisplau, creieu-me, bitllets de tren, bitllets d'autobús, bitllets de vaixell, bitllets d'avió, factures d'hotel, factures de restaurants, el rebut del recader, el rebut d'un taxi, centenars de papers que ells sols, una factura d'hotel no té cap interès, però quan tu tens factures de tots els hotels entre els 18-19 anys i els 80, aleshores sí que te n'adones que hi havia un projecte d'aquesta persona de guardar qualsevol paper relacionat amb el seu pas per la vida, amb qualsevol traça escrita de la seva vida. Això ha fet, i per això m'hi he estat 10 anys, he estat 10 anys treballant en aquest llibre, això fa que jo, a vegades, podia reconstruir gairebé dia a dia, setmana a setmana, mes a mes, la vida de Josep Pla, o si més no, la vida escrita. Cartes rebudes, cartes enviades, dietari, agenda de telèfons, factura de, si es comprava una capsa de vi, el rebut de la capsa de vi que s'havia comprat, el taxi que havia agafat, jo podia reconstruir la vida de Pla gairebé dia per dia, setmana per setmana, mes per mes, cosa que no he fet, perquè a més té una vida molt llarga, però sí que aquest material m'ha servit a mi per, com us deia abans, tornar a explicar la vida de Josep Pla a partir dels documents que ell mateix havia guardat. I ara sí que contesto més concretament. Clar, com s'ho fa un escriptor català per guanyar-se la vida? Aquesta és la pregunta que es fa Pla des de molt jovenet. Ell vol viure d'escriure. Ell vol viure del que publica. Ell vol viure de... perquè, no ho hem acabat de dir, però el pare s'arruïna, i després en podem parlar si voleu. Ell vol ser un professional de la literatura, vol viure del que escriu. Quina és la resposta que ell troba de seguida? El periodisme. El periodisme. El periodisme li permet viure d'escriure. No dels llibres, però sí dels articles. Per això en Pla és un modernitzador del periodisme català contemporani, perquè ja als anys 20 ell s'adona que un escriptor pot col·laborar en un diari, cobrar uns diners a partir del que ha escrit, i a vegades aquests articles després els podrà fer servir per fer un llibre. O a vegades hi ha articles que són com contes, o contes que són com articles. Això, després, abans parlàvem d'en Josep Maria Espinàs, d'en Baltasar Porcel, d'en Quim Monzó, d'en Sergi Pàmies, avui també els escriptors catalans els costa molt viure de les vendes dels seus llibres. I, per tant, molts viuen del periodisme, de col·laborar en els diaris. En Pla forma part d'aquesta primera generació d'escriptors que són periodistes. Però, en el cas d'en Pla, ell no és un periodista que treballi en un diari, no treballa mai a la redacció d'un diari. Ell, des del primer moment, té l'avantatge de ser corresponsal a l'estranger. L'any 1920, només amb 23 anys, ell comença com a corresponsal a París. I no sé com s'ho fa, però sempre és en el lloc i en el moment adequats. L'any 1920 a París, fa molt poc que s'ha acabat la Primera Guerra Mundial, hi ha els tractats de Versalles, hi ha totes les reparacions d'Alemanya. Pla té les antenes molt ben posades a París, comença a escriure en el diari La Publicidad, que en aquell moment encara era en castellà, després es catalanitzarà, i és un home que des del primer moment els lectors veuen que escriu, és un periodista que escriu d'una manera diferent. De seguida identifiquen els lectors de La Publicidad que en Pla és un periodista diferent dels altres, diu coses diferents dels altres. I per tant, des del primer moment és un corresponsal molt ben pagat, i fixeu-vos que té una cosa que és extraordinària i que a en Pla li agradarà sempre, que és la llibertat.
És un corresponsal que viu a París i que té la llibertat d'escriure sobre el que vulgui. No és un corresponsal polític o literari. Ell pot explicar l'últim llibre que ha llegit, l'exposició dels impressionistes que ha anat a veure, una anècdota en el metro, que ell fuma i llença la punta de la cigarreta, la llença a terra en el metro, hi ha un senyor que l'escridassa i li diu, escolti, faci el favor de recollir això, amb això fa un article. Ell té la llibertat d'escriure sobre el que vulgui, perquè els lectors, des del primer moment, se n'adonen que escriu d'una manera que està rejuvenint la premsa catalana. I després és un corresponsal mòbil. Mòbil què vol dir? Que ell és a París, però com que és un cul inquiet, perquè és un home que sempre es mou, aquest home tan arrelat resulta que és un nòmada, és un viatger, doncs és a París, però ara és a Toulouse, ara va a Brussel·les, ara va a Suïssa, escriu articles des de Suïssa que tenen molt d'èxit, llavors els lectors demanen més articles. És un home que a partir de l'any 20, fixeu-vos, no viurà a Catalunya, no tornarà a viure a Catalunya fins al 1939. Durant 19 anys viurà fora de Catalunya. No tindrà, a part de la casa dels seus pares, del Mas, no tindrà casa, no tindrà domicili fix a Catalunya. Entre el 1920 i el 1939 viatjarà per tota Europa fent periodisme i fent llibres a partir dels articles que ell publica a la premsa. La publicitat, després La Veu de Catalunya, altres revistes, altres llocs. És a dir, que té una joventut cosmopolita, europea, parla molt bé el francès, molt bé l'italià, aprèn anglès, i és un home que l'any 20 és a París, l'any 22 és a la marxa sobre Roma de Mussolini, l'any 23 és a Alemanya, a la inflació alemanya, ha vist Mussolini, farà una entrevista a Hitler, l'any 1920, en podem parlar, l'any 1925 va a Moscou, fa només 7 anys de la revolució bolxevic, allà hi ha l'Andreu Nin, que li explica les coses dels bolxevics i de Moscou, l'any 28 viu a Estocolm, l'any 29 és a Grècia, l'any 31 és a Madrid com a corresponsal, torna a viure a París, constantment es mou per tota Europa, a Londres, que també hi viu, etc. És a dir que, per entendre en pla, no podem oblidar aquesta joventut europea, catalanista, però cosmopolita. Després ell farà cap a Madrid i a Madrid produirà les cròniques, el que després a l'obra completa han set 3 o 4 volums de cròniques parlamentàries. Al meu entendre, cròniques parlamentàries que els historiadors haurien de llegir i llegir bé. Esclar, avui aquestes cròniques no tenen gaire predicament, perquè són cròniques escrites des del punt de vista de la Lliga Catalanista del Cambó. Més aviat per afavorir, o no per afavorir, sinó ell també devia compartir moltes coses d'aquesta gent. I fa aquesta d'això. També fa unes quantes descripcions de les cases de despesa de Madrid, que són molt divertides. I això el prepara, i aquí ens anem presentant cap a la Guerra Civil. Una de les coses que m'ha agradat més de tot això, el Monsenyor Tedeschini, que se presentava davant del govern, del ministre de la Governació, que em penso que era Maura, i li feia, d'on ve el govern d'Espanya? On és aquest govern? Que no el trobem, on és això? I molt divertit. Adi Amberg, no m'has dit res. No. És que parlem un moment, si vols, de les relacions femenines. Perquè jo no sé si algú de vosaltres recorda, segur que ho heu vist, aquella famosa entrevista que li van fer a Televisió Espanyola, un programa que es deia A Fondo, el periodista Joaquín Soler Serrano. És una entrevista que ara es pot veure a YouTube sencera i que us la recomano perquè és espectacular. Jo la passo cada any als estudiants a la universitat i queden trasbalsats. Però és una entrevista amb el personatge Josep Pla. Perquè hi ha un moment, segur que ho recordeu, hi ha un moment que
en Pla diu, siempre he sido soltero. No creo en el amor. Diu, yo solo me he enamorado de un paisaje, de una ciudad, de un árbol, que un árbol ja és una mica estrany, de una hierba, dic, home, digues una flor, no? Però una hierba. Diu, y el periodista le insisteix, diu, bueno, pero usted no ha tenido nunca novia? Y en Pla diu, no, nunca. Y el periodista le diu, pues me habían dicho que... Y en Pla diu, bueno, algún lío que terminó muy mal. Bueno, clar, jo això ho he posat al final de la biografia, perquè si teniu la paciència de llegir el meu llibre, doncs jo crec que quan el lector arriba a l'expressió «yo siempre he sido soltero», doncs jo crec que li obrirà uns ulls com unes taronges, perquè jo li he explicat la història de les 7 dones amb les quals Pla va tenir unes relacions, algunes breus, però d'altres força llargues i força estables. Pla és un home que, fixeu-vos, sempre li interessa presentar-se com un solter, com un solitari. Fins i tot se'n burla de l'amor. Pla diu que això de l'enamorament, diu, és com el xarampió, diu, és una cosa que s'ha de passar a la infantesa, a l'adolescència, però un cop passat, diu, ja no torna a venir. I fins i tot a vegades se'n burla fins i tot amb un cert sarcasme, un cert cinisme. L'amor és una malaltia, els enamorats són tots una colla de badocs, no hi ha res més ridícul que un home enamorat. En públic, aquest és el seu discurs. Què explico jo? Doncs explico que Josep Pla, com qualsevol altre home, qualsevol altra dona, és un home molt enamoradís. Molt enamoradís. És un home que realment s'enamora moltes vegades i moltes persones s'enamoren d'ell. Moltes dones i fins i tot algun home també s'enamora del senyor Josep Pla. Hem parlat... És corresponsal a Gènova, l'any 1922. Té 25 anys. Al cap de 15 dies de viure a Gènova ja té una nòvia que es diu Rosetta Lagomarsino, que és la filla d'un quiosquer d'una plaça d'un barri popular de Gènova. En Pla, fixeu-vos, ja des del primer moment, amb els seus amics, ja es ridiculitza ell mateix. Els hi diu, és molt pràctic tenir una nòvia filla d'un quiosquer. Diu, perquè cada dia vaig al quiosc i puc llegir la premsa gratis. I tothom riu, però la nòvia, al cap de 15 dies, ja existeix. L'any 23 és a Berlín. A Berlín, al cap de 15 dies, ja té una nòvia, que es diu Ali Herskovits. És una noia holandesa, jueva, amb la qual tindrà una relació que durarà aproximadament un any. Ell agafarà la sífilis i per tant, la relació quedarà una mica estroncada per aquestes qüestions. Viuran a París i aquesta noia jueva, després, com deies tu abans, acabarà morint a Auschwitz en un camp de concentració, cremada en un camp de concentració. Quan deixa l'Ali a París, al cap de 15 dies ja torna a tenir una nòvia, que es diu Adi Emberg. Fixeu-vos que totes són estrangeres, és curiós això. Adi Emberg és una noia, aviam, sempre ho he de pensar per dir-ho bé, el seu pare és suec, no, el seu pare és noruec. El seu pare és noruec i la seva mare és sueca. Però el seu pare és el cònsol de Dinamarca a Barcelona. És una noia que parla 7 llengües, és una noia molt culta, és una noia que queda enamoradíssima del jove Josep Pla i que, a més, és una admiradora de l'escriptor Josep Pla. Jo crec que aquesta noia, que molts lectors m'han dit, l'Adi Emberg és un dels personatges més potents que apareix en el teu llibre. Adi Emberg s'enamora de Josep Pla i és una devota de l'escriptor Josep Pla. Jo crec que és la primera persona que reconeix les virtuts literàries del jove Josep Pla. Ella li diu, aconseguiràs la immortalitat literària, i li diu quan en Pla té 30 anys. La relació amb l'Adi Emberg és interessantíssima i com que ja us he dit que en Pla conservava tots els papers de la seva vida,
he pogut consultar per primera vegada les cartes d'amor que li enviaven les seves dones, les seves relacions. I en concret les cartes amb l'Adi Emberg. Estan junts 14 anys. Home, per algú que diu no he tenido nunca novia, 14 anys vol dir que és la dona d'en Pla. Vaja, és la dona d'en Pla, tot i que finalment, després de moltes facècies, no s'arriben a casar, però acaben dient a tothom que sí que s'han casat. Que jo també penso que a vegades en aquella època un home i una dona que vivien junts i que anaven als hotels i que anaven als restaurants, doncs potser havien de dir que estaven casats per evitar enraonies. Adi Emberg és una dona europea, culta. Per exemple, li recomana llegir l'Ulisses de Joyce, no està malament. Li recomana llegir Rilke, li recomana llegir Goethe. Per tant, és una noia que està al seu mateix nivell cultural, per dir-ho així, i que tenen una relació molt interessant, perquè he pogut llegir totes les cartes de l'Adi. I algú em podria preguntar, com és que s'escriuen cartes? Bé, com és que s'escriuen cartes? Doncs perquè són una parella moderna. Moderna vull dir que ara els americans diuen això, no, com és això? Living apart together. Gent que són parella però no viuen junts. Amb Josep, l'Adi li deia Joe a les cartes. En Joe i l'Adi eren parella però vivien separats. Primer perquè ell és un cul inquiet i està tot el dia viatjant per Europa, i perquè ella és una noia moderna que vol guanyar-se la vida, vol tenir un ofici, i per tant ara fa un curs de secretariat, ara va a Londres, ara fa de traductora, fa d'intèrpret. Com que viuen separats, s'escriuen cartes. Si visquessin junts, ens hauríem perdut un gran testimoni, que són les cartes d'amor de l'Adi en Pla. En Pla va guardar totes les cartes de l'Adi. En canvi, l'Adi va acabar estripant, segons sembla, totes les cartes d'en Pla. Per tant, no he pogut veure què li deia en Pla a l'Adi, però sí que podem veure les cartes de l'Adi en Pla, que són unes cartes delicioses, sensacionals, d'una persona enamorada, amb un tacte, amb un respecte, amb una admiració per ell, que realment el que ens estranya és que en Pla tingués la barra de dir jo sempre he sido soltero, i que en lloc mai, en cap llibre, en cap dietari, mai va escriure sobre l'Adi, mai li va dedicar ni una sola línia. Per això jo, en el meu llibre, em vaig autoimposar un deure, que és, si en Pla no donava veu a les seves dones, doncs jo els hi donaré veu i dignitat, també, perquè em sembla una mica gros que en Pla, que era capaç de parlar de qualsevol personatge, d'un personatge pintoresc que trobava en una cantonada de Palafrugell i en li feia una descripció, no escrigui ni una sola línia sobre la seva dona durant 14 anys. Per tant, jo he volgut donar veu a les seves dones, he volgut donar dignitat a les seves dones, per això m'he llegit totes les cartes, n'hi havia centenars, en una cal·ligrafia força complicada, per cert, i a més escrivia amb llapis, l'Adi, i el llapis amb els anys s'esborra una mica, però he volgut donar dignitat a la dona de Josep Pla durant 14 anys. S'acaben separant el 1939 i si vols després podem continuar amb la resta de dones quan parlem de la postguerra, que n'hi ha molta. I que s'expliquen per primera vegada, en aquest sentit. Ara comencem a la Guerra Civil, però deixa'm dir-te que quan llegeixes la biografia arribes a patir per l'Adi Emberg. Sí. I arribes a considerar, arribes a patir, perquè penses, però què fas? Però era el personatge. Són molt diferents. Sí, però ell està dedicat a una altra cosa. Sí. Per què vam arribar a aquest punt? Jo després podem... Sí, perdona que et talli. L'Adi és una persona hipersensible, i ho dic com el màxim de respecte, no? Vull dir, és una persona, doncs, que sempre té mal de cap, té mal d'esquena, ha d'anar al metge per prendre vitamines,
Si en Pla li diu una mala paraula, doncs l'Adi s'enfonsa psicològicament, i per tant és una persona d'una gran sensibilitat, i en canvi en Pla ell mateix diu que és un senglar. En Pla és un salvatge, en Pla és un home que realment té una vida a un ritme difícil de suportar per una parella. I l'Adi li diu dues coses, de fet, altres dones també li diuen. L'Adi li diu, has de deixar de beure. L'Aurora Perera també li diu. A les primeres cartes, l'Adi li diu, has de deixar de beure. La beguda, l'alcoholisme, t'està perjudicant. I la segona cosa que li diu l'Adi és, l'Adi se n'adona, molt aviat, any 25-26, l'Adi se n'adona que en Pla viu només obsessionat per una cosa, que és ser escriptor. I per tant, diguem-ne que les seves cartes són molt interessants perquè l'Adi té gelos, té gelosia, però no gelos d'altres dones o d'altres relacions, sinó gelos perquè veu que no pot tenir en Josep parella sola, perquè en Josep està bàsicament dedicat a allò que dèiem des dels 15 anys. Ell vol ser el millor escriptor de la literatura catalana. Hem d'anar avançant. Sí. Entrem en aquest segon període que dius la tu. guerra. La guerra. A la guerra Pla ha estat acusat amb tota justícia, perquè ho va ser, tu ho expliques molt bé, va ser espia de Franco a França, a Marsella. Allí controlava els vaixells que anaven, venien... Bueno, no, això dels vaixells no. Això ho desmenteixo. Ho desmenteixes? No em recordava. Doncs, però parla d'això, va ser a Marsella. I després, en canvi, ja durant la Guerra Mundial, aquest home, lo Pla, és un home que col·labora amb els aliats. No sabem fins a quin punt, però podria ser que estigués en relació amb el fet de que alguns aviadors que queien a França passaven els Pirineus i aquí els recollien i feien per manera que tornessin a Anglaterra, allà on fos. I de fet, li van quedar amistats americanes i angleses molt importants per tota la vida. De manera que... I això, el fet de que fos aquest espia de Franco, etc., això li va perjudicar molt. Després ho pagarà molt car, ell. Sí. Lo de Marsella se m'havia escapat, jo sempre havia tingut al cap aquesta idea dels barcos i d'això, està bé. A veure, estem parlant d'un gran personatge, molt ambiciós, que, i això no és fàcil a vegades d'explicar, i no ha sigut fàcil d'escriure, és un personatge que, per ser escriptor, per ser l'escriptor que ell vol ser, que vol jugar a la primera lliga, a la Champions, en Pla està disposat, per ser escriptor, a fer qualsevol cosa. Jo dic a pactar amb el diable, a vendre's l'ànima al diable. Això no és agradable d'explicar, però s'ha d'explicar, perquè el personatge és així. Ell, per ser el millor escriptor, està disposat a vendre's l'ànima al diable. I si cal pactar amb els franquistes, pactarà amb els franquistes. I si cal pactar amb els antifranquistes, pactarà amb els antifranquistes. I si pot pactar amb tots dos alhora, ho farà. Perquè ell mateix diu que és un home doble. I la idea del doble jo la faig servir a tot el llarg del llibre. Aquest Pla que diu, jo sempre he sido soltero, però després viu 14 anys amb l'Adi. Aquest Pla que és franquista, però també és antifranquista, que espia per en Franco i que espia contra en Franco. En Pla, des del meu punt de vista, i ara és la meva interpretació, en Pla és un amoral. No és fàcil d'acceptar. Només té una moral, que és la literària. Només té un compromís, que és la literatura catalana. Però després és un home sense escrúpols, és un home moral. Per tant, si no entenem això, que no és fàcil d'entendre, i per tant a mi m'ha obligat a explicar-ho amb totes les conseqüències, fins i tot des d'un punt de vista psicològic, si no entenem que és una moral, però que és un escriptor moralista, no entendrem
la complexitat del personatge. És un home molt contradictori. De fet, jo el primer títol que volia posar Josep Pla i la contradicció o alguna cosa així, perquè és un home molt contradictori. Fixeu-vos, és un home que és molt tímid, però molt descarat. Allò que deies tu al principi. S'amaga i es mostra. És un home que jo crec que és molt egoista, però també és molt generós. És molt sentimental, però també és un cínic. És molt franquista, però també és antifranquista. I podríem anar continuant. És un home doble. És un home doble. O triple, fins i tot. Per tant, durant la guerra, jo ja sabia que la guerra era un episodi que jo havia d'explicar el millor que... L'he explicat el millor que he sabut. I ha sigut molt complicat explicar la guerra d'en Pla, perquè jo no sóc historiador, jo no puc explicar la Guerra Civil Espanyola, jo volia explicar com va viure en Josep Pla la Guerra Civil Espanyola, com la va viure ell. I per tant, com la va viure? Clar, hi ha alguns elements que hem de tenir en compte. El juliol del 36, en Pla és un periodista catalanista conservador, de l'òrbita de Cambó, de l'òrbita de la Lliga, que ha viscut molt malament la república, no li ha agradat gens, en Pla és antirepublicà, però no és monàrquic, està en una zona molt complexa, mai serà monàrquic, però és antirepublicà, la república no li agrada i escriu contra la república. I per tant, el juliol del 36, el 19-20 de juliol del 36, hi ha un element, un episodi que s'ha d'explicar, que és que hi ha un grup d'anarquistes de Barcelona que van a Palafrugell a buscar-lo, per detenir-lo, per matar-lo, per el que sigui, no ho sabem. I per tant, en Pla s'amaga. Jo m'he dedicat a estudiar una mica què passa a Palafrugell els últims dies del juliol del 36 i a l'agost del 36. I us he de dir que posa una mica els pèls de punta, perquè els incontrolats, els grups d'anarquistes armats, doncs, Déu-n'hi-do, els assassinats que es produeixen. A la platja de Pals, per exemple, el 10 d'agost del 36, a la platja de Pals, 5 empresaris de Palafrugell són afusellats a la platja amb les mans agafades a darrere amb uns fils ferros, i estaran uns dies els cadàvers estirats a la platja de Pals. Per tant, la violència descontrolada al Baix Empordà és important. On és en Pla aquells dies? En Pla està amagat a les golfes del Mas. Perquè entre aquests empresaris hi ha algun amic del seu germà, per exemple, que treballa en el món del suro, no? I després hi ha un element bàsic per entendre què passa, que és l'assassinat del periodista Josep Maria Planes. Aquest per mi és l'element clau. Josep Maria Planes, amic de Josep Pla, periodista catalanista d'esquerres, és assassinat a la rebassada per un grup d'anarquistes. Això és el que fa que Adi Enberg, l'Adi, recorre al seu pare, cònsol de Dinamarca a Barcelona. I amb un passaport danès, amb un passaport diplomàtic de Dinamarca, Josep Pla i Adi Enberg, també gràcies a Jaume Miravilles, en aquells moments a la Generalitat, fugiran a Marsella, s'escaparan, vaja, no anava a dir s'exiliaran, no és ben bé l'exili, fugiran, s'escaparan, fugiran del terror dels primers mesos de la guerra a Catalunya i marxaran a Marsella. A Marsella en Pla hi va amb molta por. Hi ha molta gent que em diu, en Pla és un covard. Doncs sí, és un covard, però és que li anava la vida, diguéssim, si jugava la vida. Si els anarquistes havien matat en Josep Maria Planes, era fàcil, era versemblant pensar que ell podia ser un dels periodistes com a home significat antirepublicà. A Marsella en Pla arriba absolutament desmuntat. Això ens ho explica en Carles Sentís. En Carles Sentís ja era a Marsella, era amic o conegut de Josep Pla, i en Carles Sentís és el que li diu: en Cambó està organitzant uns serveis d'informació, vine amb nosaltres.
En Pla en aquell moment no tenia feina, se l'acabava d'escapar, no sabia de què viure, i per tant en Pla, quan diem espia de Franco, potser tots hem vist moltes pel·lícules, no? Espia vol dir que treballarà en un servei de propaganda contra la República, que té la seu a Biarritz i a Marsella, i treballarà allà. Jo desmenteixo Lo dels barcos. Vaixells però, perquè... perdona, però hi ha una imatge del Pla passejant pel port, a veure si... Jo no l'he vist. No, jo tampoc, però hi ha una imatge que ha rodat per l'imaginari aquest. Però és una llegenda negra i bastant malèvola, perquè aquesta llegenda diu que en Josep Pla hauria denunciat un vaixell republicà que sortia del port de Marsella i que hauria estat bombardejat per l'aviació italiana i que hauria causat dotzenes de morts. Això jo ho desmenteixo en el llibre, és una infàmia, perquè precisament jo explico, vaig anar a Àvila en un arxiu molt peculiar que es diu l'Arxiu de l'Ejército Nacional, que no està classificat, però és on hi ha tota la documentació del CIFNE, del Servei d'Informació, i allà vaig trobar precisament que en Pla no treballava al port, sinó que treballava a l'oficina, escrivint articles per publicar a la premsa francesa contra la República. Aquests articles jo no els he trobat, això és veritat, no els he trobat. La guerra d'en Pla, jo l'he pogut explicar, sobretot, gràcies a les cartes que s'enviava amb la seva germana. La seva germana, Maria, que estava casada amb un home alemany, el juliol del 36 fugen de Catalunya i se'n van a viure a Alemanya, cosa que després els hi portarà uns problemes terrorífics al 39. I entre Marsella i Barcelona el correu o no funcionava o la censura obria les cartes, però entre França i Alemanya sí que funcionava el correu. I per tant, en Pla explica a la seva germana, des de França cap a Alemanya, el que estan vivint, el que estan fent. I per tant, jo he pogut explicar per primera vegada com viu en Pla la guerra. I realment la viu d'una manera molt angoixada, lògicament, però la viu pensant que el millor per Catalunya és que guanyi en Franco. Això ens costa molt d'acceptar, però jo he explicat de la manera més objectiva possible, però també explicant tot el que s'ha d'explicar a partir de la documentació que he trobat. En Pla creu que en Franco, que el franquisme, clar, ell no sap encara que el franquisme durarà 40 anys, no? Creu que Catalunya necessita ordre i autoritat. I per tant, la seva aposta, però això no ho creu només ell, ho creu tota la Lliga i tots els sectors catòlics de la Catalunya catalanista. I per tant, ell es compromet, realment es compromet a favor dels sublevats, dels militars facciosos que s'han sublevat contra el govern legal de la República. Clar, tot això ho estic explicant ara d'una manera una mica ràpida i crec que en el llibre està més matisat. Què passa al 39? Fixeu-vos, és que jo crec que la tragèdia d'aquest home l'hem d'entendre a partir del gener de 1939. S'acaba la Guerra Civil, en Pla ha donat suport als guanyadors. En Pla és un vencedor de la guerra. Ell ha donat suport als franquistes i els franquistes han guanyat la guerra. Quina és la ferida? Ell, com a escriptor català, és un vençut. A mi m'agradaria, és impossible, és fer ficció, poder entrar en la mentalitat d'aquest home a l'any 39 i 40. Ell ha guanyat la guerra com a liberal conservador, però ha perdut la guerra com a escriptor català. La seva gran il·lusió, la seva gran ambició, que era ser el millor escriptor català, això qui li impedeix? Li impedeix aquells a qui ell ha donat suport. És una contradicció que no té solució en aquell mateix moment. És a dir, els qui li prohibeixen ser el millor escriptor català són aquells a qui ell ha donat suport. És un vencedor vençut de la guerra. Com a escriptor català, és un derrotat. En Pla
en Pla ja no és mai més el mateix. Fins i tot explico les fotografies de l'any 39 i 40. Està demacrat, està desmillorat. És com si haguessin passat 10 anys. Ja no pot ser allò que ell volia ser, el millor escriptor català. Per tant, la ferida íntima, l'esqueixament moral de l'any 39 i 40 és realment extraordinari. El que li passa, bé, algú podria dir, bueno, això et passa perquè has pres les decisions que has pres, però jo com a biògraf ho he explicat, no? De la manera més fidel, em sembla, a la realitat de la vida d'aquest home. Ell ja no podrà ser el millor escriptor català perquè ha donat suport als franquistes. I per tant, què passa als primers anys 40? Que en Pla va ser franquista, això no hi ha dubte, i ho explico, però a mi el que m'interessa és quan en Pla es comença a adonar que o soc franquista o soc el millor escriptor català, però les dues coses no podran ser. Quan en Pla comença a prendre distàncies, primer distàncies iròniques, amb el franquisme. Quan en Pla comença a deixar de ser franquista. Perquè és claríssim, o una cosa o l'altra. O es converteix en un gran escriptor castellà, podria ser, en Carles Sentís, l'Eugeni d'Ors, l'Ignasi Agustí, aquests prenen una decisió. Mai més escriuen en català, donen suport al franquisme i es beneficien de totes les prebendes del règim de la dictadura. O allò que fa en Pla, bé, començar a fer allò que és una cosa molt planiana de pragmatisme, bé, diguem-ne, regionalisme, barcelonisme, catalanisme folclòric, en castellà, però començar a prendre distàncies amb el règim de la dictadura. Aquí jo crec que ja, tu ho has dit, pagarà un preu molt alt. Pagarà un preu molt alt. Pagarà un preu molt alt. Comença a prendre distància i els altres se n'adonen. Sí. Perquè en els seus textos en castellà hi posa girs i paraules tan catalanes que els altres diuen aquest se'n fot. Sí. Aquest se'n fot. Sí. I comencen a moure's en aquest Els sentit. falangistes no el suporten. No. Els falangistes diuen és un separatista. Sí, que no ves el que ha dit jo. Això no ves el que ha dit jo, com que està dit d'aquesta manera, com si fos en català, els molesta. No ho sé, ara l'exemple és molt dolent. No, però jo tinc molts exemples. Passa que són exemples que segur que tots us en recordeu de la cançó de la Trinca, d'aquell empresari català que se'n va a Madrid i s'ha oblidat de parlar català, que són els mateixos exemples. En Pla diu, mudos i a la jaula. Sí. A veure, això un senyor de Valladolid no entén res. Ai, per alquilar silles, soñar tortillas, aquesta mena d'expressions, i fins i tot se'n fot. Hi ha un moment que parla de les tomaqueres, y diu, estas plantas que dan tomates, diu, que ahora no me acuerdo cómo se dice en castellano, pues no sé què. Se'n fot del castellà. I, per exemple, hi ha un llibre que és de l'any 42, que és Viaje en autobús, que us el recomano, és un dels millors llibres d'en Pla en castellà. A la segona línia, en Pla diu, Pagando San Pedro Canta. Bé, aquest llibre, aquesta primera pàgina, és un article que primer va publicar Destino. Doncs jo em vaig adonar que a l'article no hi posa Pagando San Pedro Canta. Per tant, ell ho escriu expressament quan vol publicar-ho en el llibre. Pagando San Pedro Canta, un senyor de Madrid no entén què vol dir. Sí. I li diuen, és que en realitat en Pla no és dels nostres. És un separatista amagat. Separatista, li diuen. Deixa'm dir-te una cosa. La situació que va viure Pla, potser no tan exacerbada com ell, però em dóna la sensació que moltes persones que havien estat de la Lliga van passar un període semblant. Sí. Havien rebut d'un cantó i després havien de rebre per l'altre. I es van trobar, en fi, el cor estret. Entrem a l'últim període, perquè, en fi, no ens allarguem. Ja anirem acabant. No, però vull dir, és un plaer sentir-ho, però entrem a l'últim període. Ara sí que aniré
unes quantes inquietuds que tinc jo, si després a les preguntes se volen fer d'altres preguntes, endavant. Sí. Jo, a la teva biografia, m'ho ha semblat a mi, segurament m'equivoco, però m'ha semblat que tens molta més simpatia pel editor Cruzet, Josep Maria Cruzet? Sí, Josep Maria Cruzet, de Selecta, que no pas per Josep Vergés, que Josep Vergés, de totes maneres, ell diu, no sap aquest home el buit que em deixa perquè me l'he arribat a estimar molt, i de fet, jo crec que, a part de la broma que fa ell sempre, de que quan me va dir, diu, te pagaré tant, diu, no vull que em pagues tant, diu, però paga'm sempre. I a part d'aquesta broma i d'això, jo crec que Vergés se va portar bé amb ell. I que les obres completes va guanyar molts diners. Tu dius quants, inclús arribes a dir un número. O perquè en Pla guarda totes les liquidacions de les seves vendes. Exacte. De manera que, tu què creus? I entre Cruzet i Vergés, i si Cruzet va ser un bon editor, també. No, quan veieu el llibre ja veureu que està fet amb uns capítols breus i monotemàtics, diguéssim. Vull dir que hi ha gent que em diu jo només he llegit els capítols de les dones. Molt bé. Només he llegit la guerra. Molt bé. Es pot llegir com vulgueu. Jo crec que es pot llegir de manera continuada, però també es pot llegir saltant endavant i enrere. Però jo he donat molta importància als editors, perquè un escriptor no s'explica, evidentment, sense els editors, sense un sistema editorial, que en Pla li preocupa molt. Si ell vol ser el millor escriptor, necessita tenir bons editors, bons llibreters, bons crítics literaris, diaris i revistes. En Pla necessita un sistema literari i ell sempre s'inscriu en el sistema literari català. Mai li interessa inscriure's en el sistema literari espanyol. Ell sempre dirà no soc bilingüe, li oferiran entrar a l'Acadèmia de la Llengua Espanyola i dirà que no, diu jo no lo sé, el castellano no lo sé. Ell vol estar en el sistema literari català, per això jo he fet un capítol per cada editor. I no és veritat que jo tingui més simpatia per en Cruzet que per en Vergés, però potser he donat més importància a en Cruzet perquè és menys conegut. I en canvi en Vergés, la majoria de gent té els llibres vermells de l'obra completa. Recordeu que el color vermell el tria en Pla. En Pla sempre cuida el disseny dels seus llibres, les seves fotografies, els títols i el color. Ell diu, els meus llibres vull que siguin de color de sang de bou, color vermell fosc, diu perquè les biblioteques són tan avorrides, tots els llibres són grisos, els meus vull que es vegin. I penso que té raó, perquè tu quan entres en una casa, si tenen l'obra completa de Josep Pla, la veus de seguida, perquè és vermella. L'editor de Josep Maria Cruzet és molt interessant la relació que té amb en Pla, i és diferent de la que té amb en Vergés, perquè en Pla és més jove, quan es coneixen en Pla té 50 anys, i està en el millor moment de la seva carrera literària. I fixeu-vos, per entendre una mica en Pla, que ens costa molt d'entendre en Pla, perquè té aquestes contradiccions, però en Pla va a veure l'any 46 o 47 a la llibreria Catalònia, a la Ronda Sant Antoni, a l'editor Josep Maria Cruzet, per proposar-li publicar els seus llibres en català, una altra vegada, tornar a començar com als anys 20. I jo crec que l'anècdota, que potser és inventada per en Pla, no ho sé, però l'anècdota és interessant. En Josep Maria Cruzet li diu, però senyor Pla, el català està prohibit, estem a les catacumbes. La resposta d'en Pla, que és molt intel·ligent, en Pla diu, catacumbes? Diu, les catacumbes són mentals. Molt interessant. Les catacumbes són mentals. Si som a les catacumbes, el que hem de fer és sortir de les catacumbes. És a dir, els llibres catalans estan prohibits? D'acord, però enviem-los a censura. Demanem autorització per publicar llibres en català. A veure què ens diuen. Si ens diuen que no, tornarem a insistir. Si ens diuen que sí, haurem fet una escletxa a la dictadura, la primera escletxa a la dictadura. I, efectivament, en Cruzet, a partir de 1949, comença a publicar els llibres en català de Josep Pla. En Pla va publicar alguns llibres en castellà. A partir de l'any 49, mai més escriu, mai més publica en castellà. I a més, una vegada que en Josep Maria Cruzet
per aconseguir l'autorització de la censura, li posa com a nom, li posa J. Pla, en Pla protesta, diu, no, J. Pla no, diu, jo em dic Josep Pla. Diu, els meus llibres s'han de publicar posant Josep Pla, J. Pla no, ni José Pla tampoc, Josep Pla. Per tant, la confluència entre en Pla i en Creuset en aquells moments, jo crec que és el millor equip possible, no? Perquè en Pla troba un editor i l'editor troba un escriptor que té contactes a Madrid, amb la censura, amb alguns jerarques del franquisme, i això li permet començar a construir un catàleg editorial amb llibres catalans, que primer comencen a publicar Verdaguer o Narcís Oller, autors del 19, però de seguida començaran a publicar Fuster, Espinàs, Blai Bonet, etc. Amb en Vergés, la relació comença l'any 66, el Quadern Gris, en Pla ja té 70 anys, i jo crec que, per ser honestos, jo en el llibre he intentat ser honest, jo crec que els 45 volums de l'obra completa són excessius. És a dir, jo crec que els últims volums de l'obra completa són bastant fluixos, són bastant irregulars, i potser un altre editor no els hauria publicat. Però tinc tota l'admiració per en Josep Vergés, no només per l'obra completa, sinó per tots els llibres que va publicar Destino en català, i encara ara existeix, i crec que sort d'en Josep Vergés, perquè en Josep Pla passa a la posteritat gràcies a aquestes obres completes, que són unes obres completes que, com que ja us he dit que en Pla guardava tots els papers vol dir els contractes amb els editors, i les liquidacions. Jo he vist les liquidacions, per tant, les vendes d'exemplars de tots els llibres. L'any 74, Josep Pla guanya 4 milions de pessetes, 4 milions de pessetes, amb vendes dels seus llibres en català. Esclar, ja portaven gairebé 30 volums de l'obra completa, i fixeu-vos, l'any 74, la mitjana de vendes de volums de l'obra completa de Josep Pla era de 9.000 exemplars. La mitjana, el Quadern Gris arriba a 21.000, la mitjana és de 9.000 llibres venuts per cada títol. Clar, quan ja en tens 20 o 30, comences a guanyar molts diners. Però 9.000 exemplars, bé, m'agradaria veure avui quants escriptors catalans venen 9.000 exemplars dels seus llibres. Alguns sí, però no gaires. No massa, no. Si alguna vegada us encareu a l'obra completa, a les obres completes del Pla, hi ha alguns volums, hi ha una sèrie d'homenots, 4 sèries, que són magnífics. Després hi ha els retrats de passaport, que a mi personalment també m'agraden molt, perquè a vegades donen una idea fugaç, ràpida, però eficaç d'una persona. Després hi ha el volum dels pagesos, el que hem menjat, etc. Estan... Tan llarg. Dos coses, per acabar, i donar-vos entrada a vosaltres, i pregunteu el que us convingo, dos coses. La primera, no sé si vaig... Diu a la Fundació, hi ha un cartell allí que hi diu unes paraules de l'Heribert Barrera, president del Parlament de Catalunya, que diu, quan se va morir Pla, diu: hem perdut un gran escriptor. Els aspectes polèmics de la seva vida havien passat ja fa temps a un segon terme i avui no tenen significació, diu ell. Allò que compta és la seva fidelitat essencial a la llengua catalana, de la qual la seva obra és un dels monuments més grans. Per què no li van donar el Premi Nacional? Quin paper... El Premi d'Honor. El Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, perdó. Per què no li van donar? Perquè ara potser seré injust i no ho voldria ser. Si fos injust, per favor, rectifiquem, perquè també l'he conegut i crec que era una persona essencialment bona. Una mica sèrio, però essencialment bona, que és el Joan Triadú. Sí, jo crec que era una persona bona, essencialment bona, sèrio, Sí. No n'hi vaig sentir dir mai ni una petita bromeda, no res. No. Quin paper, i potser sóc injust, si ho sóc, dis-m'ho, sisplau. No. Clar, és una polèmica dels anys 70 que ara avui potser la veiem com absurda o... Jo la trobo lamentable. Però bé, recordeu, Òmnium Cultural va crear l'any 1968 el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes.
que primer havia de dir-se Premi de les Lletres Catalanes i després es va afegir aquest concepte una mica discutible de Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. I he pogut veure l'arxiu d'Òmnium Cultural gràcies a en Xavier Antic, que és amic meu, el president d'Òmnium, i també vaig poder consultar l'arxiu de Joan Triadú, que es troba a Sant Cugat, a l'Arxiu Nacional de Catalunya, i he pogut veure primer les votacions, cosa que és interessant, almenys per als que som una mica xafarders, és a dir, qui votava a favor d'en Pla i qui votava contra en Pla. Contra en Pla sempre votaven en Triadú i la Maria Aurèlia Capmany. I generalment aconseguien convèncer algú altre. I a favor d'en Pla van anar variant. En Joan Fuster va votar a favor d'en Pla, sempre. El Josep Maria Castellet va votar a favor d'en Pla, l'Ernest Lluch va votar a favor d'en Pla. Però la qüestió és per què no li donen? Hi ha diversos motius. Un ja l'hem dit, que és la posició de Pla a la guerra. La posició de Pla a la guerra. Cosa que em sembla comprensible, és a dir, que no se li vol donar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes a aquest senyor perquè va estar en el bàndol franquista. Però és curiós, i també hi ha altres motius que tenen a veure, ara jo amb en Joan Triadú, que també el vaig anar a veure quan era estudiant i que tenia molta admiració per ell, que em va dedicar molts llibres, però hi ha sectors del catalanisme cultural molt puritans. Sí. Clar, en Pla és un hedonista. En Pla és un home que li agrada menjar, beure, riure, li agrada el sexe, és un home que diu paraulotes, és un home, a veure, poc presentable, poc exemplar, diria potser, poc exemplar, des d'una mentalitat més catòlica i més puritana. És a dir, fixeu-vos, és molt interessant perquè el que se suposa que és més conservador en realitat és políticament incorrecte. I en canvi, els que se suposava que eren més progressistes són molt més puritans. Per tant, jo crec que hi ha un element, ho explico, hi ha un moment en un sopar, el Premi de la Lletra d'Or, on hi ha en Triadú, la Maria Aurèlia Capmany i en Salvador Espriu, entre d'altres, on en Josep Pla va agafar una borratxera impressionant. I això està explicat per en Castellet. En el sopar hi havia l'Espriu, que era abstemi, i hi havia en Pla. I en Pla s'anava acabant les seves copes de vi i després s'acabava la copa de vi de l'Espriu. I quan el cambrer anava a omplir la copa de l'Espriu, l'Espriu deia no, no, no. I en Pla deia sí, posi. Bé, aquell sopar va acabar molt malament. I jo crec que la imatge del sopar de la Lletra d'Or, que jo l'explico, jo crec que això condiciona també la negativa a la concessió del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Des del meu punt de vista, però clar, som a l'any 2024, crec que li haurien d'haver donat, crec que hauria estat una reconciliació de les dues ànimes del catalanisme cultural, el catalanisme més purista, però ho dic en un sentit positiu, purista, i un catalanisme més pragmàtic o més col·laboracionista, si voleu. Crec que hauria estat un element de reconciliació i d'unitat catalana que hauria estat destacable i que hauria valgut la pena. Però, ara també una mica de xafarderia, el tema del Premi d'Honor, jo també explico un moment una carta de la Mercè Rodoreda amb l'escriptor Joan Sales, que tots dos diuen, ja cansa, diu, això d'en Pla cada any, hi ha la polèmica, si li donaran o no li donaran, i la Rodoreda diu, Mercè Rodoreda, diu, no li donen perquè va ser franquista? Diu, aviam si resultarà que a Catalunya només hi va haver un franquista. Diu, perquè jo veig ple de franquistes que ara ja no són franquistes. I en Sales li contesta, diu, no és que no li donguin el premi perquè va ser franquista. No li donen el premi perquè és el millor escriptor. També, sí. Déu-n'hi-do. Sí, però propi del país també, segons sento dir vegades. Al final és aquelles paraules del Castellet al cementiri de Llofriu. Han amnistiat tothom menys amb ell. Menys amb ell. Per acabar jo,
El quadern gris. Sí. Me'n recordava. El quadern gris. Tu hi dediques tot un capítol. Sí. El quadern gris s'ha començat a escriure molt temps, s'ha escrit moltes vegades. Sí. El quadern gris. I la importància que té el quadern gris i, en fi, i dintre en el context d'Europa, diguéssim, quina importància hauria pogut arribar a tenir el quadern gris si hagués estat una obra francesa, alemanya, italiana, anglesa. Clar, com dius tu, el quadern gris és el dietari de l'any 18 i 19. O ell diu que és el seu dietari de l'any 18 i 19, de quan ell tenia 22 anys. I de fet, quan es va publicar, molts crítics s'ho van creure. I crec que només va ser Gabriel Ferrater que va dir això és impossible, un noi de 22 anys no escriu així i no pensa així, no té aquesta maduresa. I bé, ell, com que és molt murri i una mica cara dura, anava dient, no, és el meu dietari de quan era jove. Bé, després hem anat estirant fils i hem vist que sí que és veritat que l'any 18 va escriure un dietari molt telegràfic i molt poc literari, i que aquest dietari el va anar, jo crec que el va anar pensant tota la seva vida, no? I el va anar escrivint i reescrivint. I es publica quan ell té 70 anys. Però és un llibre que l'acaba d'escriure, de fet, l'acaba l'any 64. A mi, ostres, a tots els que us agradi llegir, a tots els que us agradi escriure, si no heu llegit el quadern gris, crec que us agradarà molt, perquè és un llibre que explica la història del naixement d'un escriptor, d'un lector que passa a ser escriptor. És una mena d'anys d'aprenentatge de Goethe, és una mena de novel·la d'aprenentatge. És a dir, quan tu comences a llegir el quadern gris, veus un aprenent d'escriptor ple de dubtes, d'angoixes, tot li fa por la grip, que li fa por morir-se, però li fan por les dones, li fa por no arribar a ser un gran escriptor, i a mesura que vas llegint el dietari, acaba la carrera, entra a fer de periodista i comença a escriure ja el dietari que tenim a les mans. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que és un llibre preciós perquè és la història d'un escriptor, de com es fa un escriptor, amb els seus dubtes, les seves angoixes, que són moltes, doncs com acaba escrivint tal com ell creu que ha d'escriure. I clar, això s'insereix en tota una tradició de la literatura europea, com deies tu, que va a Montaigne. Clar, el gran referent de Pla és aquest escriptor del segle XVI, occità, però que escriu en francès i que escriu els assajos, els assaigs, funda un gènere ell tot sol. Hi va haver un senyor, un crític suposadament molt prestigiós, que em va fer una ressenya negativa en un diari de dretes de Madrid, dient, però és que no cita Cervantes. Jo li vaig contestar un email i vaig dir, perdoni, vostè no ha llegit Pla. Cervantes per Pla no és ningú. El referent de Pla, el referent d'escriptura i moral de Pla és Michel de Montaigne. Sí. No acabaríem de parlar, Sí. No acabaríem de parlar. En fi, hi hauria tantíssimes coses a dir. Mos hem deixat tantes coses. No hem parlat de l'Aurora, no? No haurem parlat de l'Aurora Perea. Hi ha el seu moment, hi ha el seu moment, Això ho dius tu, jo no ho dic. Què? Que Aigua Gelida era de la família. Els boscos del voltant o les terres que hi havia al voltant. I tu dius que quan amb l'Aurora Perea, penso que és l'Aurora Perea, van estar una temporadeta a Calella o passant uns dies a l'Escala, en fi, que el terme d'Aigua Gelida va veure moltes coses, Sí. Això ho dius tu, jo no ho dic, jo amb aquestes coses no m'hi poso. Es banyaven despullats a la platja. Exacte. Més coses. Ho dius tu. Una altra cosa, ja acabo, sisplau. Tu ho dius i no ho dius mai perquè com lo Pla no hi ha paraula innocent aquí. Jo t'he comentat la mort a Venècia del Man, l'enamorament d'un home gran, compositor, per un noi molt guapo que veu a la platja. La mort a Venècia, meravellosa pel·lícula de Visconti. 2.
Pla arriba a Kuwait, en un viatge que fa, baixa a Kuwait i de sobte veu un noi jove, 13 o 14 anys, musulmà, àrab, i el segueix. O aquell noi el segueix amb ell. Però si llegiu, jo ho vaig llegir abans de la teva... molt temps, fa molts anys enrere, vaig pensar, Pla, com me surts ara aquí? Què és això? Però espera't un segon. Cruzet se suïcida. I tu deixes caure que potser se suïcida perquè no ha solucionat un aspecte personal de la seva personalitat. I per cert, Alexandre Plana, lleidatà, també S'enamora de Pla. s'enamora de Pla. De manera que, en fi, això era un comentari que volia fer, no té cap importància. No, sí que té importància perquè la vida de Pla és una vida d'aventures, Aventura. de moltes aventures. Sí, vés a saber Sí. si estirant el fil, sisplau, pregunteu, aprofiteu, que aquí hi ha... Gràcies, Josep? Sí, Com va ser que va tindre accés? No, que em sent. sí, ja et sé. Com va ser que va tindre accés als arxius i a poder pujar a les golfes de casa seva? Doncs va ser un procés de confiança i de responsabilitat amb la família Pla. Jo fa molts anys vaig conèixer alguns amics de Josep Pla. Els últims amics de Josep Pla els vaig conèixer tots. I tots em deien, un dia hauries d'escriure una biografia de Josep Pla perquè sobre Pla no està tot dit. I jo sempre pensava, bueno, què vol dir? Que no està tot dit, Després també, ja més recentment, vaig conèixer escriptors que havien conegut en Pla. Vaig conèixer en Triadú, l'Albert Manent, en Castellet. I en Castellet me'n recordo que em vas dir, tu hauràs d'escriure la biografia d'en Pla perquè hi ha moltes coses a dir. I jo pensava, bueno, però què vol dir que hi ha tantes coses a dir si tenim 45 volums d'ell parlant sobre ell, no? Però el moment realment on jo vaig fer el canvi va ser quan vaig poder conèixer la família, els hereus de Josep Pla. Els hereus de Josep Pla, als qui jo els agraeixo per escrit tot el suport que m'han donat, els hereus de Josep Pla van tenir algunes males experiències amb alguns periodistes als anys 90, que buscaven sensacionalisme. I això va fer que desconfiessin una mica dels estudiosos, dels investigadors. Per tant, jo vaig entrar, diguéssim, en un procés de diàleg amb el nebot de Josep Pla per explicar-li que em semblava que un gran escriptor com Josep Pla necessitava tenir una biografia, el més exhaustiva possible. En aquest procés que va ser d'amistat, de confiança i de responsabilitat, doncs a poc em van començar a deixar veure i consultar algunes coses. Va ser divertit perquè el nebot de Josep Pla s'assemblava molt a Pla, físicament, i era igual de murri. És a dir, que era un senyor que... Jo un dia li vaig dir, doncs, deu haver-hi un dietari de la guerra, no? Diu, bueno, perquè ho diguis tu no vol dir qui sigui. Dic, però... Val. O un altre dia que vaig veure un manuscrit em va dir, li vaig dir, ostres, com és que no m'ho havies dit? I em va dir, bueno, que no m'ho havies preguntat. Hi havia tota una morrieria empordanesa, però diguem-ne que finalment ells van veure que podien confiar en mi i que jo seria responsable i que jo explicaria la vida de l'oncle amb tots els clarobscurs i amb totes les contradiccions, però que això només podia fer que anar a favor de l'autor i dels seus llibres. Aprofiteu, pregunteu. Hem parlat massa i ara... Bueno, sí, no, però... Si teniu l'ocasió de llegir-lo, llegiu-lo. No sé si començar pel quadern gris, però ja... És un observador tan fi de la realitat. El quadern de Fontclara
Àlbum de Fontclar. Àlbum de Fontclar, és magnífic. El carrer Estret, al carrer Estret hi ha una anècdota, jo ja l'he explicat moltíssimes vegades, però és tan ben trobada. El Ramon i la Ramona són en una festa que han fet en una casa del poble i estan enamorats i surten al balcó. I surten al balcó enamorats i un espera, ara es faran un beset. No. Ell li diu amb ella, diu Ramona, diu, pots entrar-se'm, que fa molta fresca i mos arrofredarem. És sempre aquest antisentimental. Antisentimental, etc. I aquestes coses, i després, és tan mentider. Molt. Aigua Tot és gelida, literatura, tot és literatura. aigua gelida, en el temps de pla, estava conreat. Era feixes de terra conreades. No el paisatge d'ara dels pins que s'aboquen sobre el mar i les casetes i la Costa Brava. No, era tot vinya i olivers. Ell descriu allí un bosquet, no sé què, tan bonic, dius, que sí. Les fonts d'aigua pura i cristal·lina. Les fonts d'aigua pura i cristal·lina. Ara sí, ara hi vas i és tot això, però llavors era tot conreat, però ell fa la seva. Sí. Jo crec que és un home que va viure la vida de manera molt intensa, és un cul inquiet, és un home de molta vitalitat, de molt bona salut, ho dèiem abans a l'hora de dinar, molt bona salut. Jo, si voleu, explico un moment el títol, no? Un cor furtiu. No? Jo em vaig adonar que era un home de molt bona salut i que només havia tingut problemes amb el cor, d'atacs de cor. I clar, el cor no només és la víscera cordial, sinó que és també l'amor, com hem parlat, i el sexe. No? I Pla va tenir un atac de cor l'any 72, 1972, estava sol al Mas Pla, no tenia telèfon, era una nit d'estiu de molta calor, i va tenir una angina de pit que li va durar moltes hores, tota la nit va tenir l'angina de pit, fins que l'endemà al matí els masovers no el van trobar estirat a terra a la sala del Mas. I va anar-hi un metge de seguida a veure'l i li va dir, Josep, has tingut una trombosi coronària. I en Pla diu, per un escriptor, trombosi coronària és un nom bastant bonic per a la seva malaltia. Diu, perquè vol dir que em falla el cor. I em falla el cor. El cor, en Pla, dona moltes voltes a la qüestió del cor, i de l'amor, i de l'enamorament, i per tant, em va semblar que valia la pena jugar i posar la paraula cor, encara que molta gent ha quedat sorpresa. En Pla, cor? Hi ha un moment en un dietari que en Pla diu, m'he fet molt gran, diu, no he tingut cor. És a dir, jo he anat repassant fragments de la seva literatura on parla del cor. I després me la jugava amb l'adjectiu, no? Perquè en Pla, que és un escriptor d'adjectius, quin adjectiu puc posar al cor, no? I la veritat és que no el trobava, i finalment vaig pensar que cor furtiu volia dir exactament el que jo defensava en el llibre. En Pla li agrada tot el que és furtiu. Li agrada la caça furtiva, la pesca furtiva, li agrada el contraband, li agrada l'estraperlo, li agraden els amors clandestins i la sexualitat clandestina dels prostíbuls. És a dir, que en Pla té el cor i sempre intenta amagar-lo, sempre intenta ocultar-lo, o sempre intenta fer burla de tot allò que té a veure amb el cor. Per això el llibre es diu Un cor furtiu, no? Perquè aquest home que tenia tanta sensibilitat, la sensibilitat a flor de pell, sempre es presenta com un antisentimental, com un cínic, com un solter, etc. Perdoneu, hem parlat tant i no hem tocat gens el mar. I en canvi el mar és una part essencial d'en ell. Doncs te pregunto per l'Hermós. Fixeu-vos quina malajandia, perquè l'Hermós era més lleig que un pecat. I li posa l'Hermós. Però en canvi van ser molt amics. Molt amics. I després aquestes notes del capvespre, que és aquesta, com ho diu, romalla de vent, o no? Romanalla de vent, que s'ha parat el vent
i tu estàs tornant cap a Calella, ai, Déu meu, ara hauré de remar fins al poble. Però llavors hi ha una remalla o romalla, no recordo, que et portarà, és el capvespre, i et porta d'això. No hem parlat d'això, i em sembla que no podem deixar de parlar d'això. Sí, potser les millors pàgines d'en Pla són sobre el mar. Som sobre el mar. Les narracions marineres, Contraband, Pa i Raïm, a Cadaqués... I això de l'Hermós, no sé, és un personatge dit en 3 minuts. Hermós, que és molt lleig, físicament és un home que sembla un simi, diu Pla, però li diuen l'Hermós. És un home que viu a la platja. És pescador, és cuiner, és criat de les bones famílies. Per en Pla simbolitza l'home lliure, l'home en contacte amb la natura, l'home que no té horaris, l'home que va a pescar i a dalt de la barca cuina el peix que acaba de pescar. Per en Pla és una mena d'ideal de vida lliure. I ell ho contraposa quan viu a Madrid amb els polítics, els diputats, la corrupció, la gent que viu a la gran ciutat i que són tots... L'Hermós simbolitza allò que ell voldria ser, l'home lliure, l'home lliure en contacte amb la naturalesa. Nosaltres estem supeditats a les ordres del Joan, el Joan me diu que prou. Doncs vinga. Gràcies a vosaltres, moltes gràcies.